ser un nen que estava perdut al desert i amb la seva manera d'entendre les coses de cop se'm va obrir un univers. Potser només va ser un somni a causa dels deliris de les 7, però alguna cosa dins meu es va moure al sentir la rialla d'aquell nen. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls i que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. No sé si va ser real quan em parlava de roses i de baobabs o de guineus, que eren amics increïbles quan es deixaven domesticar. No responia a les meves preguntes i em regalava un silenci inquietant, però em vaig anar fixant en les coses petites que són en realitat les més importants. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre a mirar-me el món d'una manera diferent. I això ho va fer ell. I allà vaig aprendre a recordar que jo també vaig ser un nen. És el que ens passa a les persones grans, que sovint ens n'oblidem. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls i que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. I ell va ensenyar-m'ho com ningú. Moltes gràcies. Bé, benvinguts i benvingudes de nou, Pare Abat, Comunitat de Montserrat. Moltíssimes gràcies per acollir-nos en aquesta muntanya mil·lenària en un dia tan especial per al món local. Moltíssimes gràcies. I sí, hem tingut la sort i aquest plaer, on està el Manu, ara ja ha sortit, de sentir de les mans i de la veu del Manu Guix aquesta cançó meravellosa d'aquest musical del Petit Príncep, o sigui que moltíssimes gràcies també, Manu Guix. Demano ara que ens acompanyi, si us plau, prengui la paraula de nou la presidenta de l'Associació Catalana de Municipis, l'honorable senyora Meritxell Budó. Moltes gràcies, Cristina, i fantàstica aquesta inici de la cerimònia amb la cançó de Manu Guix. Reverendíssim Pare Abat, honorable senyor Espadaler, conseller de Justícia i Qualitat Democràtica, alcaldes, alcaldesses, representants institucionals, amigues i amics, és un honor immens ser avui aquí, en aquest espai sagrat i estimat per representar el conjunt del món local de Catalunya. Ens apleguem a Montserrat, que fa 1000 anys
que és far i guia del nostre poble, per fer una ofrena en nom de tots els municipis de Catalunya. Ho fem amb una llàntia votiva, símbol antic i universal de llum, esperança i compromís. Aquesta llum que encendrem no és només una flama física, és la metàfora viva del servei constant dels nostres ajuntaments, del treball silenciós de milers d'homes i dones que cada dia mantenen viva la flama del país des dels seus pobles i les seves ciutats. Montserrat és, per la seva història, un espai que uneix. Aquí conflueixen cultura, identitat i llibertat. I això mateix és el que representa el món local, la voluntat d'unir, d'articular, de servir la gent per damunt de qualsevol altra cosa. Per això, aquest gest d'avui, aquest oferiment de llum que fem avui, és també un reconeixement mutu de dues institucions que han caminat al costat del poble durant segles, el monestir i els municipis. Ambdues institucions compartim un mateix origen, el servei, i ambdues compartim també la mateixa missió, cuidar i enfortir la comunitat catalana. Durant més d'un mil·lenni, Montserrat ha estat refugi i símbol. En temps de foscor, la seva llum ha guiat generacions de catalans i catalanes no només des de la fe, sinó també des del valor moral i espiritual que representa. Els municipis, des de fa més de 1000 anys, també són el rostre civil d'aquest mateix esperit. Som la primera trinxera del servei públic, el lloc on la democràcia es toca amb les mans, on les decisions tenen rostre humà. Els ajuntaments són, per això, l'espai de confiança de la ciutadania. La gent confia en el seu ajuntament perquè sap que és el lloc on se l'escolta i on se li dona resposta. Aquesta proximitat ens fa forts. Quan un ajuntament respon a una necessitat, quan un consistori acompanya una família, quan un alcalde o una alcaldessa es posa al costat del seu poble, Catalunya avança. I quan un monestir com Montserrat obre les seves portes i acull el dolor o l'esperança de la gent, també Catalunya avança. Som, doncs, dues cares d'una mateixa ànima col·lectiva. La del país, que vol créixer amb dignitat, que vol créixer des del respecte i també que vol créixer des del compromís amb les persones. Per això avui no només celebrem un aniversari de pedra i de temps, sinó també una manera de ser i una manera d'entendre el país. La llàntia votiva que avui oferim a Montserrat ha estat concebuda com una síntesi d'aquest vincle. És una peça vella i profunda que parla amb el llenguatge dels símbols. Els seus pilars representen els valors essencials que tenim: el servei als altres, la dignitat humana, la fraternitat i la catalanitat. 4 valors que alhora es tradueixen en 4 paraules que defineixen la nostra acció com a servidors públics: responsabilitat, pau, solidaritat i compromís. Són valors que defineixen també Montserrat, que han travessat la seva història i que avui volem fer nostres com a món local. El servei als altres és el cor del municipalisme. Ser alcalde o alcaldessa és una vocació, no és una carrera. És aixecar-se cada matí amb la voluntat de millorar la vida dels teus veïns i veïnes, de fer més just el que és proper. És aquesta responsabilitat la que manté viva la nostra democràcia. La dignitat humana és la raó última del que fem: defensar la pau, l'acollida, la convivència i el respecte per cada persona. La fraternitat és el que ens fa sentir part d'un tot, el que ens recorda que cap poble pot avançar sol. I la catalanitat és el compromís amb una cultura, una llengua i una manera d'entendre el món que posa les persones al centre. Aquests pilars són literalment la base de la llàntia que avui encendrem i simbòlicament la base del país que volem construir.
En aquests moments no se li escapa a ningú que vivim uns moments de canvi profund. Catalunya ja no pot continuar dividida entre un centre que concentri i una perifèria esperant. Durant dècades hem viscut sota la lògica d'una Catalunya dual. D'una banda, la gran àrea metropolitana i de l'altra, la resta del país, sovint oblidada o subordinada. I aquesta dualitat ha generat desequilibris i tensions que ja com a país i com a societat no ens podem permetre. El futur que volem i el futur que necessitem és la d'una Catalunya en xarxa, un país format per nodes interconnectats on cada territori aporti la seva singularitat i rebi el reconeixement que mereix. És aquesta visió de país, el món local, en aquesta visió de país, el món local és el teixit nerviós que ho connecta i ho enllaça tot. Els ajuntaments, les comarques, les mancomunitats i els consells comarcals representen una xarxa viva capaç d'impulsar projectes compartits i de fer realitat allò que sovint queda en paraules. Aquesta idea de xarxa no és només una idea territorial, és una manera també d'entendre la governança basada en la cooperació i en la responsabilitat. Montserrat, amb els seus camins que uneixen la fe, la cultura i comunitat, és una metàfora perfecta d'aquesta Catalunya que volem, una Catalunya on la llum circula, on cada municipi és un punt d'enllaç, una font de llum pròpia que alimenta la llum comuna. El món local ha de ser protagonista del nou temps polític, econòmic i social que s'obre davant nostre. Som el nivell institucional que coneix millor la realitat de la gent, la que afronta els grans reptes des de la proximitat, la manca d'habitatge, la necessitat de serveis públics de qualitat, l'emergència climàtica, la gestió de la diversitat i la cohesió social. Però per poder donar resposta a tots aquests reptes calen recursos, cal finançament i cal que se senti bé i fort la nostra veu. Un millor finançament autonòmic i també un millor finançament europeu ha de repercutir també en els municipis, perquè només amb un món local fort tindrem un país fort. Des de l'Associació Catalana de Municipis volem reivindicar aquest paper i fer una crida a teixir aliances de país. Les ciutats, les viles i els pobles som els veritables fonaments de Catalunya. Cap gran política nacional tindrà èxit si no neix arrelada al territori. Per això, des de l'ACM, continuarem treballant per enfortir el municipalisme, per dotar-lo de veu i de poder real, per fer possible una nova governança que pensi en el país com un tot viu, equilibrat i just. I ho farem amb el mateix esperit amb el que avui oferim aquesta llàntia, amb respecte, amb humilitat i amb compromís. Avui, aquí, a l'Abric, i m'agradaria dir també a l'Aixopluc de la patrona de Catalunya, a l'Aixopluc de la Moreneta, la Mare de Déu de Montserrat, reafirmem una idea que ens uneix com a poble. La fortalesa no neix de la grandesa, sinó de la constància i del servei. Montserrat i el món local han estat, són i seran pilars de fortalesa de Catalunya. Dels catalans sempre sereu princesa, deia Verdaguer, i nosaltres, des dels municipis, volem ser servidors fidels, treballant per la dignitat i treballant per l'esperança de la nostra gent. Moltíssimes gràcies a tots per ser avui aquí i sobretot gràcies per Abat i gràcies a la comunitat de Montserrat per acollir aquest acte del municipalisme de Catalunya. De debò i de tot cor, gràcies. Moltíssimes gràcies, presidenta. I bé, tot seguit, donem la benvinguda a aquest foc que encendrà aquesta llàntia votiva, un foc que arriba de mans d'un pilar, en aquest cas un pilar humà. Es poden anar girant? Arriba a càrrec dels Minyons de Terrassa.
Preguem. Senyor Déu nostre, que teniu cura de totes les activitats dels homes i de les dones, mireu amb bondat els qui treballen els valors del respecte, del treball en equip, de l'esforç, de la constància, de la pau i del servei per cercar millorar-se sempre. Mireu l'Associació Catalana de Municipis que ofereix amb goig a la mare del vostre fill, sota l'advocació de Montserrat, aquesta llàntia votiva. I per la intercessió de la mateixa benaurada sempre Verge Maria, beneiu-la. Feu, Senyor, que la presència permanent d'aquesta llàntia en aquesta casa de la Mare de Déu, alhora que és un signe de devoció dels qui l'ofereixen, sigui també un senyal de compromís del municipalisme català en favor de la fraternitat i de la pau. Per Crist, Senyor nostre. Honorable conseller Ramon Espadaler, honorable senyora Meritxell Budó, presidenta de l'Associació Catalana de Municipis, alcaldesses i alcaldes de Catalunya que sou presents i autoritats que també sou presents aquí, en aquest acte. Gràcies, en primer lloc, per ser a Montserrat i per felicitar-nos el mil·lenari de la fundació del nostre monestir d'una manera tan entranyable i tan significativa. Primer, per la vostra presència, sobretot, que representa l'estimació de tanta gent dels vostres pobles, viles i ciutats. Deia, cantava el Manu Guix, que he tingut un somni, que algunes coses les veia en un somni. Jo sempre dic que hi ha coses que les somiem o que hem de tenir molta fe per creure-les, però l'amor que el poble de Catalunya té per Montserrat no l'hem d'imaginar. Els monjos que vivim aquí és quelcom que crec que podem certificar, perquè en tenim testimonis cada dia, cada dia, cada dia. Els municipis, com a nuclis integradors dels catalans i de les catalanes, us afegiu avui a comarques i altres institucions de la societat civil que, quan l'any 1947 es va reprendre la tradició d'oferir una llàntia votiva a la Mare de Déu, van substituir la tradició antiga, que això ho fessin les famílies nobles i els privats. Per tant, aquesta tradició gairebé, no diré centenària, però que té 80 anys pràcticament, de tornar a tenir llànties a la Basílica, és d'alguna manera, en aquesta nova etapa, molt més social, molt més popular. I aquest fet de devoció ha marcat la nostra història, ja que és una de les primeres expressions documentades que tenim de veneració i estimació per Montserrat, tan antigues com la història mil·lenària del monestir. Que cremés perpètuament una llàntia davant de la Mare de Déu està ja en documents de la primera meitat del segle XI, per tant, tocant la fundació del monestir. I com tants lligams de Catalunya amb Montserrat, també l'ofrena de la vostra llàntia votiva depassa el fet religiós, convertint-se en unió compartida de virtuts, aquests pilars de fortalesa representats en la llàntia, els quals la presidenta feia esment, capaços de mantenir-nos ferms en les nostres missions, com ens heu anat recordant avui. Deixeu-me que encara us agraeixi aquesta nova llàntia votiva amb 3 idees.
La primera és que les llànties fan llum, il·luminen tot allò que portem a dins i que aquí a Montserrat voldríem fer-nos nostre. Voler ser aquí, per la presència d'aquesta llum, ens obliga també a nosaltres a tenir en el cor els anhels que compartim amb tots i que tenim el privilegi d'escoltar de la boca dels pelegrins i visitants que acollim. I ens honora molt pel lloc destacat que doneu a aquesta muntanya, a aquest santuari i a aquest monestir. En segon lloc, aquesta és una llum alimentada col·lectivament pels pobles que l'ofreneu. Em comentaven ara, quin símbol tan bonic, que els vidres, tots els vidres que la formen, corresponen en nombre a tots els municipis de Catalunya. Realment que en aquest mil·lenari puguem, no només el fet en si, però puguem tenir un objecte que representa tot el país, l'estimació de tot el país, l'ofrena una vegada més de tots, sense exclusions, aquí a Montserrat realment ens fa feliços. Totes són realitats col·lectives, les que avui representeu. En un moment de la història heu volgut d'alguna manera romandre a Montserrat amb un dels símbols més vells de la litúrgia, com és la llum. El poble de Catalunya, després que totes les llànties de la basílica es perdessin durant el segle XIX, ha estat capaç de tornar-la a omplir. Que sigui també això un signe d'unió. És finalment una llum perenne, s'ofrena per sempre. Ningú no ha retirat mai, que jo sàpiga, una llàntia oferta a la Mare de Déu. Com el mateix santuari, com la mateixa basílica, les llànties envelleixen però romanen, veient passar les generacions. Són els primers llums que s'encenen cada dia en aquesta basílica i els darrers que s'apaguen. Com dèieu, els monjos compartim amb molts dels pobles i viles que representem la història mil·lenària i sabem que avui també fem un acte d'afirmació que els pilars es mantenen ferms. Els qui som sempre aquí, les llànties ens ajuden a pregar per a vosaltres. Els qui sou lluny, esperem que us consoli sempre la intensitat espiritual de tot allò que viviu a Montserrat i que aquest record deixat aquí vol fer permanent. Com diu el Virolai, continuem demanant a la Moreneta que sigui la mística font de l'aigua de la vida. Regeu del cel el cor de mon país, dons i virtuts, deixeu-li per florida. Feu-ne, si us plau, el vostre paradís. Moltes gràcies. Gràcies, pare Abat. I ara els demanaríem a tots uns minuts de recés en els seus llocs. Els convidem a dedicar aquests minuts a la reflexió, que segur que en aquesta voràgina del dia a dia serà un moment molt valuós. Tot seguit, com és habitual, a la 1 ens unirem a aquest moment del cant de l'Escolania de Montserrat amb la Salve i el Virolai. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén.
Germans y germanas, sigueu benvinguts a Montserrat. Hermanos y hermanas, sed bienvenidos a Montserrat. Brethren, be very welcome to Montserrat. Iniciem la pregària del migdia posant el cor a l'escolta atenta de la paraula de Déu. Damos comienzo a la oración del mediodía dejándonos guiar por la palabra del Señor. As we gather for this midday prayer, we open ourselves to God's Word. De la primera carta als Corintis. L'amor és pacient, és bondadós. L'amor no té enveja, no és altiu ni orgullós, no és groller ni interessat, no s'irrita ni es venja, no s'alegra de fer el mal, sinó que troba el goig en la veritat. Del libro del profeta Miqueas. El Señor ya te ha dicho, oh hombre, en qué consiste lo bueno y qué es lo que Él espera de ti, que hagas justicia, que seas fiel y leal y que obedezcas humildemente a tu Dios. From the Holy Gospel, according to Matthew. Jesus answered, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Disposem-nos ara a pregar tots junts amb el cant del Pare Nostre. Dispongámonos ahora todos juntos a rezar con el canto del Padre Nuestro. Let us sing all together the Our Father. Ara l'Escolania cantarà la Salve Regina, avui a la versió musical d'Antonio Pérez Moya, i tot seguit el Virulai, al qual ens hi podrem afegir. Seguint les petjades de tots els que durant segles han pregat en aquest lloc, encomanem les nostres esperances i les nostres dificultats a la pregària de la benaurada Verge Maria. Saludemos a la Virgen María con el canto de la Salve y el Virulai, y pidámosle que nos muestre el rostro de su Hijo Jesús, quien vino para nuestra salvación. Now the choir will sing the Salve Regina and Virulai.